Hola, Victòria Ido. No, no me farà desaparèixer. Continuem aquí en Enzo, a la seva botiga, i farem avui dos trucs de màgia. Com estàs, Enzo? Ai, que molt bé. Molt bé. Anem amb el primer truc, venga, per deixar-nos bocabadats a tots. Amb el primer, mira, ens les cartes de pòquer, tenim trèvols, piques, ja, les cartes de piques, les 2, 3, 4, 5, 6, 7, fins a les 10, els reis, la jota, les de diamants, les de trèvols... Són totes. Totes. Llavors, mira, per exemple, m'ajudes? Sí, i tant. En totes les cartes aquestes vull que em pensis una, la que tu vulguis. No hem quedat d'acord, vull dir... No, aquí no hem quedat d'acord, aquí és en directe. No tindria gràcia. Home, clar. Sí. Vull que la canviïs. D'aquesta manera, ni tan sols ahir sabia que li anava a demanar que canviés de carta i ara em penses una altra, vale? Canvia-la i així ni tan sols tu sabies que havies de canviar. Val, ja la tenc, sí. Tu l'estàs pensant. Torna a canviar? No, que se m'oblidarà, si no. Si la torna a canviar, se m'oblida. Aquesta ja la tens, una carta pensada, i no la vols canviar. Quina carta has pensat? Ja ho puc dir. Ah, ja ho ha de dir. Els tres de cors. Tres de cors. Anem a cercar els tres de cors aquí a sa baralla. Mira, trèvols, piques, diamants, tres de cors. Segur que vols els tres? Sí. No t'estimen més... Estres, segur? No, jo vull estres, sí. Estres i cors. No. Que és el cartes de piques, perquè mira que podries haver triat les de piques, les de diamants... Vols estres de cors? Jo vull estres de cors. Vinga, va. Fixa't bé, aquí darrere les cartes hi ha com un teatre pintat, hi ha un mag d'aquests clàssics que duen un capell i una xistera d'aquestes, i veureu com uns dibuixos animats. Jo vaig... Ui, que m'acau la carta. Mira, vaig a passar les cartes així i se veuran com uns dibuixos animats, segur? Ah, que se mou, sí. Fixeu-vos bé, el mag se lleva el capell, aixeca, fica la mà de dins i treu com una carta. I ara, quan li dóna la volta, resulta que es mira. No te puc creure. I vull que veguis que no és una ferretina, que està imprès de veres. Toca. Ostres, Victòria, estic quedant... No! Bocabadat. Has tres de cors que jo havia dit. Això m'encanta. Jo t'he dit, si volies canviar, no has volgut canviar, doncs mira. A mi m'encanta, a mi aquest món m'ho fascina. A mi també. Que no sé què dir, no sé com continuar. Però com és això? Avui no dorm, Antoni, ja ho veuràs. Mira, tres de cors. I ara teníem un altre truc. Sí, clar, mira, ara el segon. Vaig a retirar aquestes. Mira, que els tres de cors, en recorda-te'n, Fixa't, vaig agafar unes cartes que tinc aquí, que són unes cartes especials. Perquè són especials? Són aquestes perquè... En petjada. Sí, exacte, estan en blanc i hi ha una petjada que és del... Com sona amb aquesta? La abominable ombra de les nieves, no? Sí. Llavors, les altres cartes, òbviament, estan en blanc, no? Com si fos la neu que hi ha per les muntanyes. Llavors, mira, anem a ficar per aquí per mig la petjada... Així que se va allí, segur bé, la petjada la ficam per mig. I ara jo vaig a mesclar les cartes d'aquesta manera, així, mira, xun, mesclam així, i les posaré aquí damunt la taula, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I vull que em diguis un número de 1 a 6. Intentarem trobar la petjada... I ara jo l'he de verbalitzar, el número. Sí? Et 6. Molt bé, comptam, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vols canviar? No, jo no canvi. Aquesta. Fixa't que podries haver triat qualsevol d'aquestes. Jo t'he dit, si volies canviar, podries haver triat aquesta, o aquesta, no? aquesta... Totes les altres cartes estan en blanc. I justament, la que tu has triat, ets única... Què me dius? Jo, Victòria... Però això tu com t'estàs quedant? Però no, espera, jo estic fascinadíssima. Anem a repetir-ho. Vaig a mesclar una altra vegada d'aquesta manera i ara vaig traguent parelles de cartes. Mira, jo vaig traguent així i quan tu vulguis, m'atures i la parella que traguem pot ser la que faran servir. Pots aquesta... Aquesta? Sí, aquesta. Segur. Mira, hi ha dues cartes. Quina vols? Aquesta o aquesta? Aquesta? Aquesta no la vols? No. Segur? Segur. Fixa't bé que has tornat a triar la petjada. És que el massa. Anem a repetir un tercer pic. No. Jo estic... Mira, anem a ficar-ho així, vaig a mesclar una altra vegada i ara aquesta ja fliparà. Mira. Jo vaig passant així les parades iguals que abans i quan tu vulguis m'atures. Ja, aquestes dues. Molt bé, aquestes dues. I amb aquesta o amb aquesta? Aquesta. Segur. No la vas canviar passada? Va superràpid. Jo sóc de primeres opcions. Segur. Perfecte. Fixa't, aquesta és la que no has volgut. Mira quina cosa més curiosa, perquè està en blanc. I no hi és. I les úniques, les altres, totes tenen una petjada. Ostres, ara al revés. Ara ho hem fet al revés. Bé, idò... Victòria, ja... Estic al·lucinant. Jo he quedat sense paraules. Quedam aquí... Al·lucinant, és brutal, Enzo. D'aquí una estona te tornem a connectar i vos mostrarem més trucs i seran amb unes bolles. Només vos podem anunciar això.